Llestos? Bona tarda. Soc la Pepita Roig i Armengol, una de les àvies de que cada dia des del dia 8, jo des de, i d'altres des del 8 de novembre, que anem a les 3:15 a la plaça del Mercadal. Simplement és explicar-vos primer una mica el que fem allí i sobretot els dogmes que més o menys s'han agafat de el que representem. Això es va formar el dia 7 de novembre a través de l'Àngels Oller, que juntament amb unes altres senyores i senyors van decidir que algú s'havia de fer davant de lo que l'Estat estava fent amb els presos. Llavors van decidir que cada dia es trobarien en aquella hora al Mercadal a donar 3 tombs i simplement quan arribaven davant de l'Ajuntament cantar el nostre himne. Vale. Això ha anat anant seguint cada dia i de cada dia som més gent. Els dissabtes s'afegeixen moltíssima més gent. Ha tingut molta repercussió, però seguim siguent els avis i les àvies de Reus, que demanem la llibertat. Ara us llegiré els 4 dogmes o normes que ens regeixen i tenen que seguir. Els avis i àvies de Reus denunciem l'empresonament de tots els presos polítics i l'exili forçós d'altres polítics. Els avis i àvies de Reus exigim la llibertat de tots els presos polítics i el retorn dels exiliats. Els avis i àvies de Reus seguirem manifestant-nos fins que deixin en llibertat a tots els presos polítics i tots els exiliats. Pels motius anteriors, els avis i àvies de Reus defensem sempre els drets humans. Els drets humans, vull dir, és el principal d'això, perquè per naltros han estat superempresonats, però sense cap llei que els pugui retindre. Ells estan empresonats per unes causes polítiques, no per res més, sense judici i sense res més. Aquí tenim ara un advocat que el que vulgueu, el que necessiteu, ens contestarà amb aquestes preguntes que normalment ens fem bastant tots. Com la diferència de que hi ha gent que diu que són políticos presos, i a més ho dic en castellà, lo siento, o presos polítics. Per nosaltres tenim molt clar la diferència i legalment tenim la raó, però encara segueixen havent-hi gent que ho neguen. Vale? Legalment és el que ell ens pot explicar i les preguntes que vosaltres tingueu, però sobretot mai de política, que nosaltres només demanem els drets humans i la llibertat d'amb ells. Vale? Si vol, vostè, aquest senyor sí, es diu... Ramon Pàmies. Ramon Pàmies. Soc advocat del col·lectiu d'advocats voluntaris de Reus. De Reus, estem tota la zona aquí, Riudoms, Montroig, vull dir, aquí el dia 1 d'octubre que hi va haver unes agressions de la policia i Guàrdia Civil, l'únic poble de tota la demarcació va ser Montroig, que hi van haver ferits i coses, per sort, a Reus no hi va haver violència per part de les forces contra la gent. Llavors estem... Bueno, vam constituir una associació d'advocats voluntaris per donar suport a totes les iniciatives com la dels avis i àvies de Reus, a les persones que van ser ferides a Montroig i el que vagi anant sortint, perquè això va anar continuant. No? També hem estat el dia que van anar a declarar el jutjat de Reus, l'alcalde, uns regidors, 4 bombers... uns empleats de l'Hotel Gaudí, que per les manifestacions que hi van haver al davant de l'Hotel Gaudí, els del gimnàs on anaven uns policies a entrenar i la més gent del gimnàs van dir que ells, si anaven les policies, no hi anirien aquells dies i bueno, van marxar i la policia de Reus va denunciar, doncs, fins i tot els del gimnàs. Llavors, els advocats estem col·laborant amb totes aquestes coses. Llavors, també amb el dels avis i àvies de Reus, sempre que fan una tasca molt, bueno, molt coneguda, que ha sortit a tot arreu, no? Ha sortit, tothom coneix els avis, em truquen gent de Girona, gent de tot arreu, i diuen molt bé, pels avis de Reus,
Llavors, se va col·laborar amb els avis i àvies en fer una denúncia pública per al síndic de Greuges de Catalunya, perquè això la Junta Electoral en el període electoral va considerar que, això, que les manifestacions, un simple fet de sortir amb una pancarta a la plaça Mercadal, que això era propaganda electoral, cosa que sabem que no ho era. Després s'ha fet una denúncia al síndic de Greuges i la Junta Electoral Central de Madrid ha dit que no, que efectivament que això no era cap acte electoral i es podia fer sense cap problema. El que passa que això ho ha dit quan ja han passat les eleccions i no té cap sentit de res. Pel que fa als presos polítics que hi ha, bueno, estan tancats a les presons de Madrid i els altres que estan a l'exili a Brussel·les i tot això, això estan tancats per una cosa que no està jutjada, que no s'ha tramitat i que estan en presó, els que estan aquí estan en presó preventiva, que la presó preventiva està prevista, doncs, bueno, per uns casos determinats, només quan se poden destruir, quan el jutge considera que es poden destruir proves o coses d'enqueixes, s'està aplicant en un cas que no té res a veure, això ho estan dient, bueno, juristes de tot el món, estan dient que això no té sentit que estiguin tancats ni l'Oriol, ni el Forn, ni els dos Jordis en aquest moment. Els altres hi han estat tancats, però bueno, aquí no és el que diu la llei que hi ha vigentes, que són les lleis espanyoles, estableixen una cosa, però no s'està complint les lleis, no s'estan complint les lleis, però passa que el govern espanyol, doncs, bueno, tenen la fiscalia, tenen alguns jutges que són amics i no compleixen i fan el que volen una mica, però molt que facin queixes, se facin, bueno, reivindicacions i denúncies de la gent i tot això, com que hi ha molta gent diu això diu que denunciar més coses, això de bueno, lo dels avis i tot això, sí, ja s'està denunciant, però arriba a fiscalia, arriba el jutge, els jutges, que en teoria la justícia és igual per tot, però hi ha molts jutges, doncs, que apliquen el que els hi convé, el que pacten i això, vull dir, no s'aplica el que tenien que aplicar. Això és una mica la cosa, vull dir, cap dels polítics que estan detinguts ni els de l'exili no han sigut violents, no hi ha hagut cap manifestació de les que s'han fet fins ara durant tots aquests anys de l'11 de setembre ni cap manifestació de les que es van fer abans de les eleccions, ni això, que hi ha sigut ni una mica de violència, no s'ha trencat res de mobiliari ni res de res. Llavors se'ls acusen, que de totes maneres això quan surti el judici sortirà, però ara estem en una fase anterior al judici que no sabem quan serà, dels delictes de sedició, de rebel·lió, de coses d'aquestes que tot amb el codi penal a la mà, tot això diu que han de ser coses amb violència i això no s'ha produït res de res, però bueno, els tenen tancats allí i no sabem per quant temps n'hi haurà. La gent se podem pensar que aviat els deixaran sortir o no, però això és imprevisible perquè no s'està complint la llei. La llei diu que en presó provisional, que és com se diu la situació que estan ara, que és abans de fer el judici, van estar màxim de 2 anys, prorrogables 2 anys més. Aquí han vist que tot és possible fins ara aquest moment i bueno, els organismes internacionals se pronuncien molt poc, alguns fan algun informe, però bueno, tothom tenen interessos i coses d'enqueixes i ningú es vol posar als altres països. I així estem, però bueno, és qüestió de que anem manifestant-nos, reivindicant, fent denúncies amb el que podem, que serviran o no. Bueno, jo crec que sí, que van servint, tot el que es faci, tot van servint. Encendre espelmes també serveix, bueno, però almenys se mantenim tots amb una mica d'esperit reivindicatiu i recordant, doncs, que hi ha presos tancats a la presó i que no sabem el temps que eixiran, i de moment el que voldríem és que sense estar jutjats i sense res poguessin sortir de la presó. És complicat perquè tot això són decisions polítiques més que judicials i tot això. Així estem. Llavors, això és una mica un resum que, bueno, és el que sortim i el que veiem cada dia i que més o menys ja sabem tots, no? Llavors, si voleu preguntar alguna cosa o algun altre, que comentem algun altre tema. Una mica.
Si arriba, sí. Els petits també sentirem. No, i si no, crida més. Escolta, amb un cas així dit sense jutjar, que poden arribar a estar 4 anys... Però, dos més dos. Dos més dos, diu la llei. Vull dir, en aquest moment estem veient i bueno, hi ha molts juristes i catedràtics i molta gent que diuen que, claro, que el que es fa no és el que diu la llei ni res. Això, en aquest moment tenim que dir que el que diu la llei és una cosa i després a la pràctica fan el que volen, vull dir, suspenen bueno, els plens sense estar previst que ho poden... suspendre, bueno, ja és una aberració que diuen, perquè vull dir, se munten les coses, bueno, se creen això dels delictes de que hi ha hagut violència, de sedició i rebel·lió i aquestes coses, que són uns delictes que tenen penes graus, perquè més greus, que això ja està buscant els informes que han fet les forces d'ordre públiques quan presenten els informes per la fiscalia i ja ho redacten d'una manera que allò és, per comptes de dir delicte de desobediència, que això, bueno, si no creus, doncs és delicte de desobediència, munten rebel·lions, no sé què, violències i coses que això no hi han sigut, però per poder-los justificar una mica, que tampoc no, a l'hora de la fiscalia, els jutges, després d'això, de poder-los implicar coses, vull dir, en principi no tenia que estar a la presó. Els que estan tancats a la presó, en aquest moment, els van citar el dia 31 d'octubre i el dia 1, el dia 2 tenien, el dematí tenien que presentar-se i van anar cap allà a la mar, no tranquils, no van anar tranquils, però tampoc no s'ho devien pensar que es tenien tancats i portem ara no sé quants dies, 100 i pico dies i 3 mesos, 100 i pico dies i no sabem lo que serà. Sí, és que ja em semblava injust que estiguessin a la presó i quan he sentit que hi podien estar fins a 4 anys m'he quedat... En presó provisional, això vol dir abans de fer el judici. Exacte. Que vull dir que pot ser que facin el judici tal com està ara i tot muntat, els condemnaran, no sabem el que faran, no? Però els condemnaran per delictes de sedició i això pot ser 20 anys, 30 anys, vull dir, perquè no és el fet tampoc de que ara els deixessin anar la setmana que ve i ja està acabat, això no, això està pendent fins que facin el judici, quan facin el judici, si no passa alguna cosa de que intervingui algun organisme, de que faci, de que això s'anul·li, de que algun organisme internacional, vull dir, de que canvi el govern de Madrid i necessitessin unes coalicions diferents i donessin ordres a la fiscalia de que això ho aturin o ho reconsiderin, perquè vull dir que podrien canviar i dir, per comptes de sedició i rebel·lió i coses d'aquestes, considerem que això és desobediència i això són, bueno, els inhabiliten i no sé què amb la llei i és molt menys penes, però això és, hi ha molta voluntat política aquí més que jurídica, i perquè això ho veu tothom, Oriol mateix, qui violent de què, si aquell home cada dia va a missa i encara escriu cartes des de la presó i diu no, sigueu tots pacífics, sigueu bons, sigueu no sé què, i això, el Joaquim Forn també igualment, vull dir, i els altres, els dos Jordis també, vull dir, això és això. Això fa tants dies que dura i estem tots. Que tot això s'augmenta, vull dir. Sí, bueno, ara Marta Rovira, hi ha anat una sèrie... Exacte, hi ha una sèrie de persones que... Vull dir, a part d'això, hi ha una sèrie de persones, no sé si són 20 o 30, no sé quantes, que tenen que anar a declarar aquests dies i això, i que el ministre de Justícia, que diuen, acabat diuen, de la separació de poders, que els jutges i els polítics no tenen res que veure els uns amb els altres, la separació de justícia, però avui el ministre de Justícia ja ha dit que tots aquells, i bueno, que són la Marta Rovira, la Marta Pascal i no sé, bueno, hi ha algun de Reus, però que no està en política, però coses d'aquestes que els inhabilitaran a tots, que no es podran presentar cap càrrec, i això, abans de fer el judici i abans de que vagin a declarar i tot, el ministre de Justícia, que en teoria no mana els jutges, ja ho ha dit avui a la tele. Bueno, doncs així el que veiem a la tele i en públic, el que no veiem doncs és des de les pressions l'altre dia al Tribunal Constitucional, que els van estar trucant tot el matí, tota la tarda i no sé què, doncs coses d'aquestes que no veiem, que no sé si ho podem o no imaginar, doncs bueno, està tot així,
en què això és dia més ingabat, se suposa que depèn de com vagin les coses, si tal com estan ara i no fluixen i això, aniran citant, a part de la Marta Rovira, que són els 20 o 30, aniran citant amb més gent, no? Gent que vam anar en manifestacions els dies aquells de les aturades de país, amb altra gent en què això aniran enviar-se a buscar, clar, a tancar la presó, no creiem que tanquin en ningú més, perquè avui el ministre, d'aquells altres que tenen que anar a declarar i tot això, deia que parlava d'inhabilitar-los per càrrecs públics només, no parlen de tancar a la presó, però, bueno, però ja estan fent la por a la gent, amb els tancats, i estan fent la por. I podem anar-hi naltros, doncs també no. I, no, a declarar sí, a la presó jo no crec. A la presó no, però a declarar que ens sí tindrà a dir, exacte, vull dir, estem en persona, un moment sí, bueno, que per haver sortit doncs, no feu res, el col·lectiu. Però ara tenen, que no és cap novetat, però això que s'han ficat de moda els delictes d'odi és, bueno, si ho interpreten així, és qualsevol persona que hagi escrit una cosa, que hagi fet un comentari i diu no, has dit no sé què contra la Guàrdia Civil, això, bueno, el Ministeri va crear la pàgina web. Sí. No, no. Sí, bueno, qualsevol persona... No, però per qualsevol delicte d'odi és molt subjectiu, això. El Ministeri de l'Interior a la pàgina web va crear un apartat per fer denúncies de delictes d'odi per Catalunya només, era pel tema de Catalunya. Se suposa que la idea que era allí, bueno, no ho han provat ningú, per si no sé, hi ha ningú que hagi provat, però si no podríem fer tots, escriure allí delictes d'odi, perquè vos insulteu, sí, però tal com estan les coses en un país normal i que respectin les lleis i els drets humans i això, sí, però aquí tal com estan les coses... te fa por de dir, calla, omplo allí i dic que bueno, hi ha diaris d'enqueixos de Madrid que miro jo que insulten cada dia a tothom i no sé què, això, doncs, dic, escric allí i dic, home, aquest senyor, aquest periodista, aquest diari, està insultant tota hora, bueno, a tots en general, els polítics, però tots, això és delicte d'odi també, però clar, qui els hi dius allí, després te fan anar a declarar a tu. A tothom estem una mica així, tenim que anar procurant-se i els que escriuen en molts llocs, jo escric en molts llocs i això, tu penses, Josep, segons el que digui, claro, igual m'envien a buscar, encara no, però... Sí, bueno, no, ara el tema és que tots els diaris de tota Espanya, de fora de Catalunya, diaris i televisions i ràdios i això, tot hora porten un temps matxacant, no? I contra això, i esteu bojos, i esteu no sé què, i això, bueno, clar, la gent, bueno, algú ho diu, la gent normal del carrer i tot això, només sent i només veu les cadenes de televisió espanyoles, els diaris aqueixos, i aqueixos tot hora estan, bueno, aqueixos és un dels punts de la campanya que fan servir, que diem la policia, els guàrdies, la policia, els jutges, les fiscalies, els diaris i televisions, a part de les grans empreses i tot això, tots van a una amb això. És clar, la gent que només veuen això, i bueno, jo parlo molts dies de, doncs, amb amics meus que estan a Andalusia, que estan a Madrid, i vostres d'aquells que cal el missatge, i gent molt progressista i això, però no sents ningú ara que defensi, o quasi ningú que defensi els catalans, que s'entengui d'antros i tot això, som com a dolents, se us ha girat la cabeza, el cerebro, me diuen això, home, però de què? I, claro, sí, doncs llavors a la Serra de Cazorla, com en qualsevol lloc d'aquests, i és difícil de poder convèncer la gent perquè els han, bueno, han matxacat veient-ho i tot això, i dius, sembla impossible, no? Com no ho veuen i no protesten de res més, com si Espanya, bueno, ho diuen tots els polítics i la tele cada dia, el problema més gran des de la mort de Franco ha sigut això, el de la independència de Catalunya, els separatistes, i això és el més greu que els hi passa a Espanya. Bueno, sí, per això no ho diu ningú i no es queixa ningú, per això no ho diu ningú, només per romper, bueno, així estem, ara això és difícil. No, callats, i els intel·lectuals i els progressistes, ja no n'anomenem cap d'enqueixos, ningú diu res, i els de Podemos que no sé què a la tele, vull dir, ningú ni els altres,
tots callats, vull dir, clar, és que aquí, a veure, jo entenc, i jo parlo amb gent, amb companys de fora d'això, vull dir, entenc que no els sembla bé que Catalunya se faci independent i se separi d'Espanya, això és perfecte, jo penso que és que nosaltres ho volem, nosaltres, és que sí, jo ho vull, i que hi hagi gent que pensi que no, que hem d'estar tots units com fins ara i no sé què, això és legítim ara, claro, i quan parlem dels drets humans, del dia 1 d'octubre que van agafar i van pegant tanta gent i tothom, i els demés tots espantats i gent que d'allò, i dels presos tancats sense haver motius i 50 i els registres a les cases i sense ordres de registre i gent informàtics que els han, bueno, detingut i fet declarar per fer una web i de coses de queixes i això són drets humans de llibertat i, bueno, i els avis i avis de Reus que no deixar passejar per la plaça Mercadal com si fóssim aquí féssim una cosa il·legal i tot això ja no és política, no és voler la independència o no voler separar d'això, vull dir, això són drets drets humans universals, no? De llibertat, d'expressió, de tot això està, bueno, allà els diaris, manipular, no deixar parlar la gent, fer que la gent tingui por, la gent, molta gent té por, vull dir. Sí, però total, vull dir, això són drets humans, vull dir, és això que dic jo. Jo puc estar, jo amb gent de fora que parlo amb companys, advocats i coses de fora, jo entenc que consideren que no, que Catalunya no es té que independitzar perquè és Espanya, això és perfecte, però clar, i totes aquestes altres coses, i la violència, diu, no, la violència, me diu, no ho va ser, això s'ho vau inventar, home, no, si hi ha un munt de vídeos, diu, sí, però l'endemà me van trucar alguns, diu, van dir que hi havia un munt de ferits, diu, però no hi ha ni un solo muerto, diu, no, hi havia un que va tindre un infart, que encara se pensava que estava mort, que encara no ho va ser, sí, però no és tan grave, me van dir. Bueno, claro, tu penses que no, jo penso que sí, entrar i sense més i pegar i tot això, l'ordre de la jutgessa de Barcelona que havia donat a les tropes per aquell dia era que s'impedís la votació evitant fer amb la mínima força, amb el mínim d'incidents possibles, això no ho va complir, digue, la policia, aquells que van guardar, ara han denunciat els Mossos d'Esquadra, vull dir, bueno, el trapero, és tremendo, els Mossos, ara tal com està tot, està tot intervingut, tot tremendo. A veure, jo et volia preguntar, si el màxim òrgan espanyol és el constitucional, què ens queda, Estrasburg? És cert que estan 6 mesos a donar una resolució davant d'aquests fets? Estrasburg és el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que en principi està pel damunt del Tribunal Constitucional, depèn de com s'enfoqui, depèn de quin tipus de procediment consideren que es pot fer i tot això. De mitjana, diuen els tècnics, d'això que pot estar 5 i 6 anys, resolucions d'Estrasburg, però de totes maneres 3 o 4 anys pot passaria com el de la reclamació al síndic de Greuges d'aquí, que es va fer i van donar la resposta quan ja s'havien passat les eleccions i van dir no es podia prohibir això per la campanya electoral, però ja havia passat, vull dir, aquí en qualsevol període llarg de temps no sabem, vull dir, tal com estem amb les coses avui en dia, tot va molt ràpid i no sabem, ara en aquest moment no sabem, no sap ningú de quin any, com estaran totes les coses, vull dir, si continuaran, no? Detinguts, si no hi ha detinguts. També pot ser que no. No cal que es faci. Sí, bueno, a Estrasburg hi han enviat algun, s'ha presentat algun recurs. De totes maneres, els tribunals aquells d'Estrasburg hi ha membres de tots els països, com ara van sortir els candidats espanyols, el candidat aquell que era el germà del coronel que va dirigir les tropes a Catalunya l'1 d'octubre i tot això, que aquell que no van destinar, i la dona que aquí van posar, que van dir que per almenys està preparada, sí, preparada, però amb unes idees, amb unes declaracions que havia fet, i clar, que això estarà en el Tribunal d'Estrasburg, n'hi haurà de tots els països, no? Però vull dir, però que també el govern d'Espanya treballen en tots els fronts i, no, no, i és així. Ahir a la nit van sortir el Mestres 24 que com a persones naltos podíem denunciar el Tribunal d'Estrasburg dels Drets Humans. Va sortir el Bon Dia, sí, sí. Vale? No sé si ho vau sentir o ho vau veure. Vale. Però va sortir ell que com a persones podem denunciar-ho i que això és ràpid. Vull dir, el procediment, en pica el Tribunal Constitucional ha dit que
no es pot fer possible, no és possible fer president el Puigdemont, que com que ja està feta una sentència, nosaltres podem anar i que pot ser ràpid. Ell va dir això, s'hauria de llegir, potser, vull dir, a veure, potser és massa ràpid que jo ara ho pregunti, però no, és clar, tombem tots ara, avui tot el dia, estem pendents de dir, se pot fer alguna cosa? El que passa és que el Tribunal Constitucional encara no s'ha pronunciat, ara han fet unes, va dictar unes mesures cautelars, bueno, que al principi quan no havia explicat els motius que tenia que explicar, perquè no ho havien escrit, perquè també tenen un munt de pressions ells, i saben, suposem, que saben els 12 membres del Tribunal Constitucional que segons la sentència que expliquin, volguen justificar coses injustificables i saltant-se la llei, que tot això quan vagi a Estrasburg i tot això, els diran que està molt mal fet, que s'han saltat tot, i clar, hi han magistrats del Constitucional i això que han acabat, la seva aspiració és anar amb altres tribunals europeus i llavors els desprestigia molt. Llavors el govern, bueno, l'altre dia, i de 11 que hi havia, en principi, un no hi era, sí, un no hi era que estava malalt, però de 11, sí, però el cas, el que van publicar, que no és una sentència, és una cosa provisional, ho van publicar per unanimitat, però sembla ser que la discussió, el plantejament, que van estar 8 hores, eren 5 contra 4 que votaven. Amb això vull dir que també no ho veuen, i el govern torna a trucar-los. Avui llegia el diari jo que el Rajoy va estar trucant amb gent, el Rajoy i altres ministres estaven trucant amb gent del Constitucional, pressionant-los perquè aquells tenien el Consejo d'Estado, que és el que havia fet l'informe, que no és, bueno, que és preceptiu però no és vinculant, no és obligatori, que el dia abans que els hi va dir que no estava d'acord amb el que deia el govern, quan això és una cosa, un organisme que quasi tots els que hi ha allí són expresidents del govern, els càrrecs i tot això, que això no sé si els havia dit mai el Consejo d'Estado al govern amb una cosa important que no els hi donava la raó. Doncs aquí tenien por que el Tribunal Constitucional tampoc no els hi donés la raó i per això van fer un apanyo allí, que no van fer una cosa, no ho van decidir, però van fer de moment no, demà no es faci, però ja s'ho pensarem, ja ho estudiarem. Llavors falta veure el que quan surti això d'allò, si del Tribunal Constitucional, que primer tenen que decidir si ho admeten a tràmit o no, que això és una cosa que van dir que donaven 10 dies a tots els afectats, al Parlament o que sigui per presentar, i acabat decidiran si ho admeten, si accepten el que els diu el govern, però acabat tenen 5 mesos per fer una sentència, vull dir que com a molt ràpid estaran 6 mesos a haver una sentència, i a partir de la sentència aquesta si es pot anar al Tribunal de Justícia de la Unió Europea com a associacions i això ho tinguem que mirar, jo ara en aquest moment no ho sé. Se suposa, en principi hi ha organismes de queixos internacionals que es pot anar, però clar, hi ha organismes com ara avui ha sortit un advocat de l'Oriol Junqueras i dels de la presó, que ha fet un advocat molt bo a Londres, ha fet una roda de premsa i això ho faran a la ONU, una denúncia i això, però clar, la resolució aquesta de la ONU no és vinculant, dirà no, aquí no es compleixen els drets humans, però això ja hi ha informes que ho diuen més o menys, clar, més o menys això, us compleixen poc i això, i diu que procurar complir la llei, bueno, vale, però vull dir, Espanya i altres països tenen moltes resolucions de queixes que els recomanen complir la llei i diuen, vale, ja ho farem. Pot el govern espanyol legalment prohibir que el president Puigdemont pugui tornar a ser president? A veure, el president Puigdemont no està condemnat ni està inhabilitat per res. Vull dir, la prova es va presentar a les eleccions, va presentar la candidatura, ho va avalar la Junta Electoral de Sona o la Central, el que sigui, que és l'últim que ho va dir, i ningú va dir que no es podia ell presentar. De fet, ell no té una cosa que es diu inhabilitació per càrrecs públics, no ho té perquè no està jutjat. Vull dir, llavors, en principi, legalment no ho poden prohibir. Ara ho han prohibit i han estat tots aquells dies remenant tot, a veure si el trobaven, quan si el volien detindre i ells consideren que el poden detindre, que se suposa que no, a veure, que amb la llei no el poden detindre, ara hauria sigut tan fàcil deixar-lo vindre i anar a detindre a la sortida del Parlament o alguna cosa, però bueno, també una mica l'espectacle suposo que hi ha i puga dir, nosaltres som els més poderosos. L'altre dia algú va posar fotografies, alguna fotografia del, com si fos el Puigdemont a la porta, a l'avinguda del Parlament, va posar una fotografia i el Toni Aira, que és el cap de premsa del PDeCAT, diu, va ser publicar la fotografia al Twitter del Puigdemont del Palau, del davant del Parlament, sí, diu, sí. I automàticament
l'helicòpter pel damunt vigilant-ho, o sigui que estaven allí tota hora. Una altra cosa, quan una altra de les que nosaltres defensem, de que tenim el govern a l'exili, no són uns fugats. No. Nosaltres estem defensant de que mai s'han fugat perquè s'han presentat davant d'un jutge, sí, i el jutge els ha deixat lliures, vale? Llavors tenim raó, no? De sí, defensar-ho a capa i espasa, sí, perquè sí, dir, és una de les per lo que també sí, sortim, sí, sí. Vull dir, sortim pels que estan a la presó, pels presos sí, polítics sí, sí. I pels sí, sí. Exiliats. No s'ha fugat. Vale? Ni són colpistes. Algú deia en algun puesto de queixes, diu, home, colpista és el Tejero que va entrar allà i va tirar tiros i va fer presoner tot el Parlament, o algun altre de queixos. Així, golpista és una persona, un govern, unes persones que han volgut posar unes urnes i això, bueno, però tota la premsa i tot això tot s'anomenen com els golpistes fugados. Bueno, ell, Puigdemont, quan va marxar amb nosaltres, cap a Bèlgica no tenia cap ordre de detenció i això que li van enviar l'ordre de detenció allà, que ja van veure que allò aniria malament, que allà els hi donarien només pel delicte de rebel·lió, sembla ser, que per allò són poca cosa, els poden condenar, i per això la van retirar de Bèlgica i la van retirar una que hi havia internacional que és per tot el món, que era pogut retirar només l'euroordre pels països de la Unió Europea i els altres, però no, llavors van dir primer una que van fer afegit a l'escrit i van dir no, per tot el món. L'altre dia amb el de Dinamarca i tot això van dir ara la tornarem a posar, no, posa-la, no esperis a l'últim moment per posar-la. Si ells pensaven que tenien que tornar a cursar l'euroorden, la podien cursar-la, si n'és de Dinamarca aquesta és prevista, no, bueno, perquè ja no tenien idea, amenaçaven només, bueno, per fer por ja a la política, a part de claro, que ja hem vist amb coses que, com tancar la gent a la presó o la violència, això que són que no tenen miraments, però també hi ha tota la part de fer por psicològica a la gent. Sí, quan es diu que tant els membres del govern espanyol com els propis jutges se'ls pot acusar de prevaricació amb el que ha estat passant ara últimament, qui i com? Bueno, agafant el codi penal espanyol i això, doncs, bueno, se pot amb un tribunal espanyol. Passa, clar, a veure, te trobaràs algun jutge, a veure, que no tots els jutges estan manipulats, el que diuen, hi ha 5.500 jutges, això ho diuen tota la tele. A Espanya, clar, n'hi ha algun no, però clar, els que manen, al final, els que van a parar els recursos, perquè pots trobar un jutge, no sé, Reus, de Tarragona, amb alguna cosa de queixes que facin de sentència, però clar, després, sigui la policia, el govern, això faran un recurs a Tarragona, en què arriba a Madrid i arribarà en algun moment al Suprem, i clar, llavors, pel que hem vist fins ara, allí apliquen, interpreten la llei a la seva manera. Això és difícil, el tema, no?, de denunciar amb un jutge i coses, possible, sí que ho és, cap problema, i però el passa que ha acabat el resultat veient ara les coses, vull dir, això no són coses jurídiques, no són coses que es compleixi la llei, perquè a veure, la llei és igual, però al mateix cas amb circumstàncies normals que no són de queixes, un jutge pot dir tant la sentència d'una manera i d'altra d'una altra, doncs aquestes circumstàncies d'ara que estan polititzades, que és el que mana la política, que sembla ser que mana la política, perquè hi ha diaris d'enqueixos que diuen el que decidirà el jutge un dia o dos abans, el ministre avui que deia que inhabilitaran la setmana que ve els polítics, a veure, això, encara que ho sàpiguin, encara que facin pressions, que no poden fer, no tenien que dir, però bueno, ells juguen també amb la cosa aquesta de fer la por a la gent, de la gent, claro, i nosaltres ho veiem des d'aquí nosaltres, però també tenen molta gent de fora de Catalunya, molta gent no independentista, per dir alguna cosa, que volen és això. Mano dura. Perdó. Quan veus aquests senyors ministres que surten i ja tenen el calendari fet i la decisió presa, no es pot actuar directament contra ells? Ara per ara, la primera fase amb una efectiva seria amb un tribunal espanyol, però ho deixaran, no tenen places, tot i que hi hagi la llei i això, i els resultats d'aquestes sortiran, ja s'estan fent denúncies, hi ha denúncies presentades, jo
amb denúncies col·lectives contra l'article 155, contra coses de queixes dels cessaments i tot això, n'hi han de presentades unes quantes. Passa que tot això va lent i quan sortirà els que manen dalt de tot, doncs, bueno, suposo que no seran gaire favorables, no s'hi confia massa, però s'estan presentant, s'estan presentant d'aquestes. Jo amb col·lectius grans jo he firmat denúncies per diverses coses d'aquestes, sí. El que passa és que no és ràpid i no sabem l'efectiu que serà, però vaja. Aquí passa que el problema és que tots són els mateixos, no tots, però molts són els mateixos. El fiscal, el govern, el no sé què. Bueno, la justícia està escrita en uns llibres i una sèrie de normes i això, però en acabat ho apliquen i ho interpreten, i com ara suspendre l'altre dia, que no ho van suspendre ells, però això del Puigdemont no ho diuen cap puesto que no pugui vindre, però bueno, ells ho interpreten i no sé què, i que puguin estar detinguts l'Oriol i els altres en presó preventiva sense jutjar-los i tant temps, i dient que és això, no ho diu, i mirant-se fredament qualsevol persona, dir que són l'Oriol i els altres consellers i tots això, que són violents, que han buscat una cosa això, bueno, aquí els que ens coneixem tots ho sabem que no ho són, però ells ja es fan lo relat, la policia sí, i estaven, i era una organització criminal, i no sé què, i per atentar contra la unitat d'Espanya, no, nosaltres no volem, els que som independentistes no volem atentar contra la unitat d'Espanya, nosaltres volem la independència de Catalunya, però claro, ells... Això és el que... I amb això, mentre se parla d'això, no es parla d'altres coses. Vull dir, Espanya és el que parla. Bueno. Sí. Bueno. Ahir van sortir les converses aquestes del telèfon mòbil del Puigdemont amb el Toni Comín i bueno, les televisions espanyoles i tot això. L'Anna Rosa... Avui algun xista deia que el rei està tan content que li traurà la medalla, la condecoració que li va donar la seva filla, li posarà l'Anna Rosa Quintana perquè és la que ha salvat Espanya d'això, deien de broma, no? Però vull dir, claro, és el fet més important aquesta cosa que van gravar al mòbil i sentir a la ràdio, que ha passat a Espanya des de la mort de Franco, la cosa més important és aquesta conversa que demostra que els independentistes ja han plegat, diu. Bueno, vale. Però això és... Bueno, és difícil, això, des d'aquí sí. També voldria animar que tothom que pugui, vull dir, ens acompanyi cada dia que pugui a 3:15, vull dir, si som 200, doncs si podem ser 300, és una força com una altra, vull dir, 3:15 és un quart d'hora, tampoc perdem tantíssim, vull dir, un dia hi podem anar, un altre no. Els dissabtes està obert a tothom i cada dia està obert a tothom, eh? Però vull dir, els dissabtes és més que res per la gent que dius treballen o tenen d'altres feines. Veniu, perquè la xerrada l'han feta perquè així tots conegueu una mica què és el que fem, però animar-vos de que, doncs, vale, agafeu un autobús, pugem, baixem, fem un ratet només, vull dir, no es necessita gaire, i quanta més pinya siguem, doncs, millor. No tenim defensa, però... Sí, no, i que cadascú fem una mica, participem tots, i si sentim una mica integrats, un podrà fer més coses, els altres menys, i a vegades pensem, bueno, això que fa jo no serveix per res, doncs, bueno, tot serveix una mica, i per mi no som tots. Bona tarda. Hola, sóc un company del Ramon, però he arribat tard, m'he quedat aquí darrere. Només un parell de coses. Una, quan comentava el tema del Tribunal Europeu, sí, diverses coses sobre això. Primer, és un tribunal només sobre temes de drets humans. Segon, per poder anar al Tribunal Europeu has d'haver esgotat totes les vies internes de l'Estat, inclòs el recurs d'empara constitucional. Ahir, el que parlaven d'ahir és que les cautelars sí que tenen 48 hores si tu les al·legues perquè resolguin. Les cautelars, que és el que estaven dient de les cautelars aquestes abans. Per tant, sí que és una via, però vol dir que prèviament has d'haver esgotat la via del recurs d'empara al Tribunal Constitucional, que es tarden uns 3 anys aproximadament. Per tant, fins d'aquí 2-3 anys, segons quin tipus de conflicte, no podran arribar a Estrasburg de manera efectiva. Ho dic perquè aquesta és la realitat. I d'aquí ve el segon comentari que us volia fer. Tots tenim molts dubtes legals, nosaltres els primers, sobre com gestionar aquesta realitat, però al final... Tristament és que té poc de debat jurídic tot això, ja ho heu vist, tot això com està anant, és a dir,
salten les seves pròpies normatives, els mateixos advocats que defensen els Junqueras i els consellers i companyia no entenen exactament què passa i què deixen de passar perquè fan el que els sembla, i per tant difícilment resoldrem molts dubtes sobre el que pugui passar o el que es pugui fer, perquè és que no respeten les seves pròpies lleis. I a més, tenen tota la força que tenen ells, utilitzen el calendari, utilitzen els procediments, ho allarguen tot el que volen, s'inventen accions com aquestes cautelars del Tribunal Constitucional, això és una cosa desconeguda fins ara, per tant, a partir d'aquí a veure com es gestiona això. Per tant, no tenim més remei que seguir espanyent en tranquil·litat i amb civisme, però que solucions jurídiques, entenent que l'única solució jurídica que hi ha és dins de l'ordenament jurídic espanyol, que és l'únic ordenament que existeix avui aquí, pues difícilment arribaran, perquè qui té la pella pel mànec en aquesta situació són ells. I és una situació d'indefensió, que és un tema de drets humans, que això abans o després ha d'arribar com a recurs d'empara, i un cop acceptat o no, estimat o no estimat, que s'hagi resolt o no, llavors tindrem dret a Europa. Però com veieu, jo només vull recordar-vos un cas, el cas de l'Ibarretxe. Bueno, sí, clar, al cap de 10 anys li van donar la raó. 10 anys, sí. 10 anys, però per què? Perquè van tenir que esgotar abans totes les vies internes i després van tenir que anar a Europa i va resoldre Europa. Per tant, és un element més simbòlic que una altra cosa. Però bé, per simbòlic que sigui, no treu que s'hagi de fer, que s'hagi de treballar, perquè al final tot això queda escrit, tot això queda patent i tot això són precedents. Sí, sí.